Aquesta setmana s'han iniciat els treballs de millora al passeig peatonal d'Empúries. Es tracta d'uns treballs quantificats en prop de 50.000 euros i que comprenen la renovació de les fustes més malmeses de la passera que va de la plaça de la Neàpolis fins a la platja de Sant Martí d'Empúries, l'anivellament del paviment on les arrels dels pins hi han afectat més, l'habilitació d'una zona verda a la plaça de la Neàpolis i la retirada i renovació de mobiliari urbà. Josep Bofill, primer tinent d'alcalde i regidor d'Urbanisme. Aquesta setmana s'està actuant amb una nova intervenció al passeig d'Empúries, després de l'actuació que van fer de canvi de tanques d'acàcia i de tarimes de fusta a la platja de Sant Martí. Doncs ara fem una zona verda, una adequació d'una zona verda a la plaça Neàpolis, s'incorporen alguns mobiliaris urbans com bancs i alguna zona d'estada, es tanca també aquesta zona verda amb tanca d'acàcia, s'aprofita per netejar el sotabosc, arbustos i plantes que hi han de més, i aprofitem també aquesta intervenció per acabar d'arreglar la passera de fusta que tenim des de la plaça Neàpolis fins a la platja del Moll Grec, per entendre'ns, unes zones que havien quedat molt deteriorades amb el pas del temps, inclús hi havia alguna fusta que no hi era, i també que aprofitem per fer al voltant d'uns 20-25 pedaços d'asfalt en zones també que havíem detectat que les arrels dels arbres havien fet molt de mal i estaven en molt mal estat ja de feia temps. Hi ha el compromís que els treballs estaran enllestits abans de la Diada de Sant Joan.